professorat valencià continua en lluita pels seus drets laborals. Avui la concentració és així a les Corts Valencianes i també a Alacant i Castelló. Simplement hem vingut així a dir-li a les Corts Valencianes i al president Pere de Llorca que el conflicte continua, que no hem arribat a un acord i que per tant cal reobrir aquest acord i aquesta negociació. I volem traslladar-li aquest conflicte al president, perquè si la conselleria és incapaç de solucionar-lo, pues que intervinga el president. I si no, pues ja saben el que han de fer. Si no poden solucionar el conflicte en educació, pues que se'n vagin. Tant el personal PAS com el PAE necessiten millores i estem esperant una pròxima reunió que tindrem dimarts. En principi nosaltres continuem reivindicant la vaga parcial i el dijous pròxim tindrem una altra vegada una aturada de 3 horas. Estamos aquí hoy en Alicante para seguir reivindicando nuestros derechos laborales, unas mejoras de infraestructuras y en definitiva luchar por una educación pública y de calidad para todos y todas. Seguimos.